l'essència d'un poble ve arrelada per les etopeies caracteritzadores de les seues tradicions populars, perquè són part de la totalitat de l'espiritualitat que conforma la immanència dels costums de la nostra terra, perquè cada pas de les nostres danses, cada nota de la nostra música és un batec que corprèn la nissaga castellonera, perquè el curial del nostre ancestre ha sostingut ferm i immutable el guardó de la nostra arrogància, perquè la fretura del nostre foc madalenero brilla fervent i ardorós, abrivat per la fúria de la nostra nacionalitat, avui així queda justificada la nostra presència. Senyores i senyors, bona nit. Amb tots vostès, el grup Millars. Las americanas se lo merecen. La última seguidilla llevo en la boca. La última seguidilla llevo en la boca, que el demonio me parece camino otra. Sepan que se sienten a mirar.